Olot ha guanyat el Premi a la Ciutat Sostenible Europea de l'any que concedeix l'associació European Heat Pump. L'ha guanyat pel projecte de l'illa energètica, ideat per l'empresa olotina Batia Innova amb el suport de gas natural fenosa i l'Ajuntament. L'alt nivell dels projectes que s'han presentat en guany ha provocat que aquest 2015 siguin dues les ciutats guardonades. Juntament amb Molot s'hi troba també la població finlandesa de Mansala. En la història d'aquests premis és la primera vegada que es reconeix un projecte del sud d'Europa. Benvinguts a les notícies. El gerent de Bat i Innova, Franco Mino, serà avui al plató per parlar-nos de què suposa aquest reconeixement i la marxa del projecte a Olot. D'altra banda, el fiscal Víctor Pillado manté la petició de 20 25 anys de presó per als dos acusats de l'assassinat de Manpric Caur, el marit i el cunyat de la víctima. Ho fa després que els pèrits policials han conclòs que Manpric Caur havia mantingut relacions sexuals amb el seu cunyat poca estona abans de morir. Sostenen aquesta conclusió perquè van trobar ADN de l'acusat a l'anus de la víctima. El fiscal ha utilitzat les anàlisis per provar la tesi que l'assassinat va ser un crim d'honor. Els pèrits de la defensa, en canvi, desacrediten la pericial de la policia. Les propostes de la jornada de les eleccions municipals a Olot han girat en torn del benestar dels ciutadans. Convergència i Unió vol potenciar la cultura a Olot creant una escola d'humanitats, una residència de ciències, arts i lletres i donant més importància als ateneus. El PSC aposta per habilitar nous horts urbans als barris que no en tenen i millorar els de Sant Francesc. Des del volcà, Esquerra ha anunciat que vol crear un Consell de Joventut. La CUP vol portar a la pràctica la moció que demana multar els bancs en pisos buits. I l'actriu lutina Anna Roca presenta al Teatre Principal d'Olot el seu nou espectacle, Momo, on tens el temps? Una versió lliure de Momo de Michael Ende. L'obra té com a protagonista el temps i reflexiona sobre el ritme de vida de la societat. La proposta s'ha plantejat en petit format i està destinada a tot tipus de públic a partir dels 8 anys. Es podrà veure aquest dissabte en dues sessions. Comencem les notícies d'Olot Televisió. El projecte de l'illa energètica ideat per l'empresa olotina Batia Innova i que rep el suport de Gas Natural Fenosa i el propi Ajuntament ha guanyat i ha fet guanyar a la ciutat el Premi a la Ciutat Sostenible Europea de l'any. El premi l'ha entregat l'European Heat Pump Association. Olot és la ciutat sostenible europea de l'any. La pàgina web de l'EPA ha donat a conèixer el veredicte d'un jurat d'experts que reconeix l'alt nivell dels projectes que s'han presentat en guany i que ha proclamat la capital de la Garrotxa coguanyadora del certamen. Quan ens varen proposar que ens presentéssim en aquest premi, sincerament, ni tan sols arribar, pensàvem arribar en el entre les candidatures finals, quan ens varen seleccionar entre les vuit candidatures dels millors projectes europeus amb estalvi energètic, ja ens va satisfer molt. Sapiguer que érem l'única ciutat dels països del sud d'Europa que optava aquests premis en el seu, a la seva selecció final ja va ser una gran satisfacció, però ara que ens donin el premi crec que això ens doncs, ha d'omplir d'orgull a tots els obotins. En una primera fase es va obrir un període de participació popular en el que han participat més de 1.700 persones de tot el continent que han votat les diferents iniciatives que han arribat a ser finalistes. En una segona, un jurat format per experts qualificats han pres la decisió final. Precisament l'alt nivell ha provocat que aquest 2015 siguin dues les ciutats guardonades. I juntament amb Bolot s'hi troba també la població finlandesa de Mansala. Els guardons s'entregaran dimecres que ve, durant un sopar networking que se celebrarà a Brussel·les, Bèlgica. El sistema de l'illa energètica ha començat a funcionar a la nova plaça Mercat i s'estendrà un cop estigui construïda la sala de les energies que es preveu a l'edifici de l'antic hospital i també fins als edificis de la residència Montsecopa i l'Hospici, on hi ha la residència de la Caritat. Com diem, el projecte de l'illa energètica va ser impulsat per Batia Innova, e l'empresa olotina que no deixa de sorprendre a Europa i al món amb les seves innovacions. Des de les notícies d'Olot Televisió hem volgut conèixer de prop aquest gran projecte ni feia sol. ¿vale? Per Bàsicament és eh, una sala on es produeixen energies de forma renovable. En aquest cas, aquí a Olot, el diferencial que tenim del rest de districtes que es fan a, nivell estatal és que combinarem tres energies, biomassa, geotèrmia i fotovoltaica, i si tot va bé també aerotèrmia, per poder generar fred i calor i electricitat per alimentar una sèrie d'edificis del mig d'Olot. I va ser quan ens vam decidir que, a més de fer un mercat nou, fer aquesta illa energètica de eficiència energètica, d'estalvi de CO2, eh, i quan vam començar les obres doncs, va ser quan vam dir és el moment de, de fer-ho i que pot ser doncs, un projecte exemplar en aquest sentit. La complicitat d'aquest projecte és que es faci en un centre d'un nucli com és el d'Olot, històric, en el qual no es pot canviar evidentment cap edifici ni cap estructura externa, sinó que el que s'ha de fer és intentar respectar el que ja hi ha fet per poder passar aquestes, aquestes canonades d'aigua calenta i freda respectant l'entorn que tenim, i que aquesta energia ens vingui tota d'un punt central com és la sala energies. Ja ha donat la generació de calor, ara ja està tot en funcionament per fer la generació de fred eh, i s'estan ja fent les obres, eh, ara està en tema d'informes. Jo crec que en les properes setmanes ja començaran les obres de l'espai de la visualització de l'espai de, de d'energies, que és un espai que serà molt didàctic, que la gent podrà veure, que va en una part de l'antic hospital. A nivell estatal, que, que puguem dir que hi ha un districte on es fa tricombinació d'energia de renovables, no existeix. Per tant, aquest és un punt diferencial i l'altre punt diferencial és la tecnologia que portarem en aquest districte. Tecnologia que farà que en cada moment, segons una predicció o segons l'energia com estigui de, de més fàcil usar o sigui més econòmica, puguis escollir quina d'aquestes fa servir. A nosaltres doncs, ens sembla que aquest pot ser un projecte que marqui una mica, la, sigui un dels valors, la identitat de l'Olot i la Garrotxa. Són territoris molt identificats amb el paisatge, amb, amb, amb el turisme sostenible i tenir un projecte estrella d'eficiència energètica amb empreses locals eh, molt potent pot convertir Olot i la Garrotxa en un territori referent, en una regió referent en quant a eh, eficiència energètica, de sostenibilitat, ens acompanya a aquesta hora al plató de les notícies un dels màxims responsables de l'illa energètica d'Olot i, per tant, un dels màxims responsables que han fet possible que arribi fins a Olot el Premi de Millor Ciutat Sostenible d'Europa. Es tracta de Franco Mino, gerent de l'empresa Batia Innova. Benvingut i enhorabona. Moltes gràcies. Suposo que aquest premi a nivell europeu avala el projecte que vosaltres ja des d'un principi doncs, hi vau creure i que en els seus inicis doncs, vau haver de convèncer a molta gent, a les autoritats pertinents, perquè també se'l fessin seu, el creiessin i el tiressin endavant aquí a la ciutat. Evidentment, eh, el fet de poder plantejar un projecte tan pioner eh, uh, i, amb, i amb aquesta tecnologia puntera que és la que volem aplicar al Misolot eh, uh, ens, va, ens va donar un valor afegit al fet d'haver pogut començar amb Espai Zero i demostrar el que eren capaços de fer allà uh -huh. com per poder llavors aplicar tota aquesta tecnologia al centre d'Olot eh, uh, no només aquest projecte a nivell estatal doncs, eh, uh, està sent doncs, pioner sinó que ens avala i ens ajuda moltíssim a fer creure que això pot ser una realitat que des d'Europa ens premien d'aquesta manera com a, com a projecte pioner a nivell de, de tecnologia, a nivell de renovables i a nivell d'aplicació de sistemes de, de, sostenibles. Aquest premi ja té una certa trajectòria, és el cinquè any que, que s'ha convocat i és la primera vegada que es premia un projecte del sud d'Europa i precisament a Olot. Fins ara doncs, tots els premiats havien estat del nord d'Europa, entre ells Dinamarca, molt premiada i que curiosament aquest any no hi és entre els premiats. Bé, segurament que aquest és un dels, dels matisos que ens, ha, que ens ha agradat més, eh, no pel fet de guanyar el premi, que està molt bé, sinó que per nosaltres el fet de que l'European Heat Pump Association eh, ens vulgui fer premiar d'aquesta manera ens indica que si Dinamarca durant dos anys s'ha portat el premi, que per nosaltres Dinamarca és el referent, és, és el nostre meta d'arribada cap a la fins energètica. Pensem que Dinamarca es produeix actualment un 40% de l'energia elèctrica en renovables tots els que estem en la matèria i segurament els que els agrada aquest tema de l'eficiència, doncs podem veure aquestes famoses imatges eh, que es veuen del mar amb els molins treballant. Eh, llavors, tot el tema d'aplicació de, de, de solars tèrmiques a Dinamarca tenen un munt de camps. Eh, però, per un exemple, el Marshall és el camp tèrmic més gran que hi ha a nivell europeu, entre 3.000 metres quadrats de, de camp tèrmic per fer aigua calenta, ho tenen a Dinamarca. Per tant, tot i no tenir el sol que tenen aquí, aquella gent s'ho creuen. I aquella gent, el 2050, volen arribar al 100% de producció energètica global en renovables. Per tant, el fet que aquest any Dinamarca no hi sigui, i sigui olot, per nosaltres això potencia i evidencia que anem molt ben encaminats i que podem fer que la Garrotja sigui un referent no estatal, que ho som, sinó a nivell europeu, en tant de renovables. Estem molt contents, realment. Sí, sí. I què ha estat el punt fort eh, que ha fet doncs, el jurat d'aquests premis doncs, fixar-se eh, en aquest projecte de, del sud d'Europa doncs, per despuntar i per ser un dels premiats d'aquest any? Sí. Bàsicament, el que ens ha fet destacar eh, uh, és el fet de que tenim un casc antic d'una ciutat on hi ha cinc edificis públics eh, uh, i en aquí, en aquest sentit, hem pogut aplicar aquest sistema de distribució de, de xarxa espagrada de calor o de fred, d'acord, de xarxa espagrada de clima. Això és el que ens ha fet espuntar. O sigui, que fa un projecte on hi ha una ciutat, un casc antic, que eh, uh, tenia una sèrie d'energies fòssils i estem fent un net i estem aplicant energies renovables. Per tant, què vol dir? Que el gran atractiu és aquest, que és un projecte replicable, i ha de ser replicable, per la resta de ciutats que, que puguem tenir a l'Estat o a nivell europeu. Per tant, si Dinamarca ja té 40 districtes com el que volem fer aquí, no a nivell pioner com el d'aquí, que barregem tres energies. Aquest és un altre punt que ens ha fet destacar. O sigui, hi ha molts districtes a nivell europeu, Dinamarca en té un munt, però en aquest cas el que tenim és una trigeneració d'energies. I si tot va bé, podem plirar amb alguna altra energia, a més a més, que ens fa diferenciar en que estem al casc antic i, a més a més, apliquem una combinació d'energies, que això és el que ens ha fet despuntar, i, i donar gràcies també al munt de votacions que la gent ens ha, ha agraït i ha apujat a nosaltres, però jo diria que aquest és un matís, que hi ha hagut les votacions, però l'altre matís és que a nivell tècnic ens han puntuat molt de manera molt elevada. I com es troba el projecte en aquests moments, perquè estàvem comentant, és inacabat aquí a Olot, ja eh, la plaça Mercat d'Olot, els seus usuaris, els placers s'envesteixen d'aquesta mm. energia renovable mm. i què falta perquè els altres edificis també ho facin? Uh, primerament, ara s'està acabant de, de, de vestir el, el projecte executiu d'enginyeria, que és el que estem realitzant conjuntament amb, amb Gas Natural i amb, i amb l'agenda d'aigua sol uh -huh. de l'enginyeria. Llavors, el tema està en que nosaltres, un cop tinguem aquest executiu que està, està a punt d'acabar de ser formulat, doncs ja entrarem a, a poder-ho presentar a l'Ajuntament, que vagi a l'exposició pública que toqui i a partir d'aquí començar. Començar a arrencar perquè això sigui una realitat amb molt pocs mesos vista i que puguem veure la la ja anomenada sala de les on te podrem ensenyar de quina manera s'està distribuint energia renovable cap a aquests cinc edificis del centre d'Olot. De la sala d'energies, que és el centre d'aquest projecte, de la energètica, eh, serà el primer que veurem en funcionament de l'edifici de l'antic hospital? Bàsicament, eh, qui ha de donar energia en forma de renovable en els cinc edificis del centre d'Olot de és la sala de Per tant, el, el primer que ha d'estar acabat és aquest, i paral·lelament el que es farà és passar aquest tram de tuberies per poder alimentar amb aigua calenta, aigua freda o electricitat els edificis que, estaven, que estan nomenats dins d'aquest projecte europeu. En qüestió de dates, teniu algun barem? O bueno, alguna... El fet estrany que hem d'acabar d'estimar el projecte, això és bastant imminent, i llavors un cop el tinguem entrat al projecte hem de mirar si, la, si tot el que és l'organisme públic aproveu això ràpidament perquè en, en mitjans vista o, o pocs mesos més puguem tenir això funcionant i, i jo confio que si sí, l'Ajuntament d'Olot evidentment s'ha creut el projecte i se l'està agafant amb l'èmfasi a, a nivell de, de tots els partits perquè això tiri endavant, doncs sigui ràpid i lleuger, evidentment. Doncs Frank gerent de Bati Nova, gràcies per ser aquí a exposar-nos els detalls del projecte i, novament, enhorabona per aquest premi doncs, que heu contribuït a fer portar a la ciutat d'Olot. Moltes gràcies. I gràcies a vosaltres. Aquest migdia, Víctor Pillado, el fiscal del judici de l'assassinat de la jove Manpric Caur, ha decidit mantenir la demanda de 25 anys de presó per als dos germans acusats del crim. El fiscal sosté que els processats van cometre un crim d'honor perquè la víctima havia deshonrat la família i exposa al jurat fins a una quinzena de proves que els incriminen. El fiscal sosté l'explicació del crim d'honor perquè ahir els perits policials van concloure que amb en Pricaur havia mantingut relacions sexuals amb el seu cunyat poca estona abans de morir. Sostenen aquesta conclusió perquè van trobar ADN de l'acusat a l'anus de la víctima. Els perits de la defensa, en canvi, han desacreditat la pericial de la policia i diuen que les mostres podrien haver-se barrejat. Els pèrits que van fer les proves d'ADN han tancat la tarda de declaracions del judici pel crim de la jove d'Olot. Aquests pèrits policials han explicat que a l'anus de la víctima hi van trobar perfil genètic de Gorgit V, el cunyat de la dona i un dels acusats. Segons han assegurat, aquesta mostra és molt compatible amb la possibilitat que es tractés de semen del cunyat. L'extrem, no obstant, no es va poder confirmar perquè la quantitat de mostra no era prou gran per fer una segona prova i verificar si realment es tractava de semen. Tot i així, els fèrits del laboratori dels Mossos d'Esquadra han conclòs de manera bastant categòrica que la víctima havia mantingut relacions sexuals amb el seu cunyat poc abans de morir. Primer, perquè si no, no s'explicaria la presència d'ADN de l'acusat a l'Anus. Segon, perquè si la mostra no fos recent, no se n'hauria pogut extreure el perfil genètic. Per al fiscal Víctor Pillador, aquesta és la prova concloent que consolida la tesi d'un crim d'honor per adulteri i deshonra en els parents. La defensa, per la seva banda, ha portat uns altres pèrits de part. Els perits de la defensa han explicat que és possible que l'ADN del cunyat es trobés a l'anus de la víctima sense que es mantinguessin relacions, per exemple, mitjançant una tovallola. El fiscal va centrar un altre tipus de pregunta al voltant dels perfils genètics que van trobar-se a les navalles dels dos acusats. La navalla del cunyat estava damunt d'una taula de l'habitatge després de cometre's el crim. L'altra la duia el marit a dins la seva butxaca. En tots dos casos, els investigadors dels Mossos d'Esquadra hi van trobar restes de sang a dins dels mànecs. Quan van aïllar l'ADN de les mostres, al costat dels dos processats, també van trobar-se'n de la víctima. Les proves fetes al laboratori també van determinar que, sota la dona, hi havia ADN que corresponia al llinatge dels dos germans. Ahir al matí també van declarar els Mossos d'Esquadra de la investigació. Els agents van assegurar que el pis de la víctima estava desordenat expressament per simular un robatori. Segons els Mossos, l'assassí o assassins es van limitar a obrir calaixos i armaris tirant cap en fora els objectes que s'hi guardaven, com ara roba i cartes, però sense buscar res en concret. La bossa de mà de la víctima no estava regirada. La porta d'entrada tampoc s'havia forçat i a l'interior d'una de les dues caixes fortes de l'habitatge s'hi van trobar 8.000 euros i diverses joies d'or. Els agents també consideraven altament probable que la jove estigués dormint al llit quan li van tallar el coll. Avui el judici entra a la recta final amb les conclusions i els informes de les parts. Arribats a aquest punt, comencem el bloc electoral per les municipals del 24 de maig. Olot Televisió, com a mitjà privat, també està obligat a fixar un ordre i minutatge a la informació electoral, segons la representació que té ara mateix cada força política. Aquest ordre i minutatge venen imposats pels mateixos partits. Entenem que atempta contra la llibertat d'informació i impedeix que els puguem fer arribar la informació seguint criteris periodístics. Dit això, comencem el bloc electoral. Convergència i Unió ha presentat aquest matí les seves propostes en l'àmbit de la cultura, un àmbit que, remarquen, ha potenciat molt els darrers quatre anys i al qual volen seguir destinant-hi molts recursos. La candidatura de Convergència i Unió ha presentat a la plaça del teatre les seves propostes en àmbit cultural. De fet, la cultura ha estat un dels punts en el qual més incidència ha volgut posar la Federació Nacionalista en el seu programa, amb la intenció de mantenir festivals i actes que són referència, com el mot, el mini o el sismògraf, però també noves propostes. És com crear una escola d'humanitats, una residència de ciències, arts i lletres, fer-li una empenta a la música clàssica, que pensem que és una assignatura pendent, donar més suport en els Ateneus, crear un espai a l'aire lliure dedicat a Josep Clarà. Berga s'ha referit en especial a l'Escola d'Humanitats. Una escola on ens agradaria agrupar tot allò que fan aquestes entitats dedicades als grans interrogants de la ciència i aquestes, i després crear-ne una sèrie de noves que els olotins i les olotines cada any tinguessin a la seva disposició. Per exemple, eh, és bo que la nostra ciutat anualment ofereixi doncs, un curs que en 8 hores expliqui la història d'Olot i que en qualsevol moment qual ciutadà, qualsevol ciutadà pugui accedir a tenir uns coneixements mínims de la història o un curs bàsic de 10 hores eh, dedicat a la història de l'art per donar uns coneixements bàsics a totes aquelles persones que volen aprofundir en l'art, en el cinema, en el teatre... El PSC d'Olot vol reactivar els horts municipals i crear-ne més sectors a la ciutat. Segons el candidat socialista Josep Guix, el govern de Convergència i Unió ha desatès aquests espais en l'última legislatura, tot i que hi ha zones que han reclamat la creació d'horts urbans. Olot compta en aquests moments amb 5 hectàrees d'horts municipals, molts d'ells creats en l'anterior etapa de govern socialista. Tot i ser una de les ciutats catalanes pioneres en la creació d'aquests espais, el PSC d'Olot considera que l'actual govern convergent ha deixat de banda els horts urbans. En aquests 4 anys de govern de Convergència i Unió pràcticament no s'ha fet res. Tenim més de 70 persones que estan en llista d'esperes per a un hort i no se'ls ha donat cap hort, ni s'han creat zones d'hort, ni s'han ampliat zones d'hort. Únicament, davant la nostra insistència en l'Ajuntament, com a oposició, s'ha fet una normativa d'horts. Està bé, la vam consensuar, la vam parlar amb els hortelans i tothom està d'acord, però el que no hem fet és crear noves zones d'or. Per tant, aquí, targeta groga, l'actual equip de govern, i nosaltres és una de les prioritats que tenim al nostre programa de govern. Per als socialistes, a la majoria de barris hi ha zones municipals on es podrien fer nous horts urbans i reclamen millorar els espais ja existents. Entre les qualitats que aporten els horts a la ciutat, el PSC destaca l'estalvi en manteniment de brigada i jardineria que generen, calculat en 30.000 euros anuals. Esquerra ha presentat les seves propostes en l'àmbit de joventut, centrant-se a crear un Consell que permeti que els mateixos joves decideixin qüestions que els afecten, com ara aspectes d'oci. Les propostes d'Esquerra Republicana en l'àmbit de joventut estan centrades en l'oci per als adolescents, sense excloure els menors d'edat. El que volen els republicans és que els joves tinguin la possibilitat de decidir. Fem partícips als joves i puguin prendre les, seves, les decisions sobre el que els agrada i el que volen que hi hagi a la ciutat. Llavors un altre punt molt important és la creació d'una xarxa de transport, o sigui, millorar la que ja hi ha, perquè els estudiants universitaris que ens han de desplaçar cada cap de setmana tinguen més facilitats baixant els preus. D'aquesta manera facilitarien el transport a la capital, fent-lo una mica més econòmic. També en l'àmbit universitari volen instal·lar aules d'estudis a les biblioteques d'escoles i aprofitar espais en desús perquè els universitaris hi puguin anar durant els caps de setmana i Nadal, en èpoques prèvies als exàmens. La CUP d'Olot ha anat fins als pisos inacabats del barri de Sant Miquel per parlar de les polítiques d'habitatge. Proposen dotar de més recursos i personal l'oficina d'habitatge i ampliar el parc de pisos de lloguer social. També volen pressionar perquè es compleixi la moció aprovada per l'Ajuntament al març del 2014. Deia que l'Ajuntament es comprometia a multar els bancs que tenen pisos buits, així com a censar tots aquells habitatges de les entitats bancàries que estan tancats. Comencem ara el repàs per les candidatures dels gus dels pobles de la Garrotxa. Pel que fa a Santa Pau, el candidat d'Esquerra, Pep Companys, i alcalde de la darrera legislatura, així com la candidata de Convergència i Unió, Esther Bedosa, ja saben el que és governar el municipi Santa Pauenc i volen tornar al capdavant del consistori. Convergència i Unió aposta per la participació ciutadana, com a pal de paller, i Esquerra també vol potenciar-la millorant la comunicació amb els vilatans i vilatanes. Santa Pau és un dels municipis garrotxins amb més potencial turístic. La Fageda és un dels emblemes del poble, que compta amb un nucli urbà de vella factura i que fins a dia d'avui ha estat governat per fins a sis alcaldes diferents. No en seran set a partir d'aquestes properes eleccions, ja que l'actual alcalde, Pep Companys, es torna a presentar amb la candidatura d'Units per Santa Pau i Esquerra Republicana. Companys vol millorar la comunicació amb la ciutadania i proposarà la creació de regidories expressament per als barris santapauencs. Crear una regidoria de, de participació, comunicació, que aniria vinculada a dintre governació, portem una persona molt preparada, portarem una regidoria exclusiva pel barri de Can Blanc, Can Jofre i Can Potxa. És un barri molt important del municipi, té uns 400 habitants, per tant té un pes específic dintre el municipi, i aquesta legislatura apostarem per una regidoria exclusiva pel barri, amb una persona de referència del barri, un local per a la gent gran, que això és un tema que ja s'hi està treballant, i hem tingut alguna reunió amb cultura eh, perquè tenim en ment un espai que podria ser interessant, se'ls ha comunicat a la gent gran, ells ho el veuen correcte, doncs, bueno, doncs ara tocaria eh, treballar, treballar amb el projecte aquest de fer realitat doncs, un, un local per a la gent gran. La participació ciutadana també és l'eix fonamental de la candidatura de Convergència i Unió. Esther Badosa, alcaldessa de Santa Pau des de 2007 fins a 2011, es presenta amb noves propostes per a la promoció sostenible del municipi i de la zona industrial. El nostre programa bàsicament es basa en la participació ciutadana i la comunicació. Nosaltres considerem que l'estratègia global del nostre Ajuntament ha de ser un compromís que tenim amb els veïns, que de fet són els que han de governar l'Ajuntament. Tots els projectes que tenim de futur, de present, han de ser consensuats amb la gent del municipi i han d'estar molt implicats d'una manera molt directa en la presa de decisions per l'Ajuntament. Els punts claus nostres són la gent, les persones, les associacions, Santa Pau és un poble molt viu, també una promoció econòmica sostenible i bàsicament també mirar a la part de la zona industrial, que ja quasi està arrencada, doncs a poder fer una gran promoció. Els dos candidats ja saben què és ser alcalde de Santa Pau i es presenten amb l'intenció de tornar al capdavant del consistori i seguir treballant pel municipi. El fins ara alcalde de Tortellà, Joaquim Pagès, ho deixa i el seu equip el segueix i tampoc es presentarà en aquestes eleccions amb la qual cosa el consistori tortellanenc es renovarà per complet i els gairebé 800 habitants del poble hauran de decidir entre tres llistes diferents en aquestes properes municipals. Joaquim Pagès, alcalde de Tortellà des de 2007 i home vinculat política i socialment al municipi la darrera dècada, no optarà a la reelecció per a l'alcaldia el seu equip d'independents per Tortellà, una candidatura amb el suport del PSC, el segueix i tampoc es presentaran. Així doncs, el consistori es renovarà totalment després de les properes municipals. Gairebé 800 tortellanencs i tortellanenques tindran tres opcions diferents a l'hora de dipositar el seu vot i la seva confiança per escollir el que serà el sisè alcalde en la història d'un poble de muntanya d'artistes i artesans i que és una de les portes naturals de la comarca de la Garrotxa. Un dels eixos fonamentals de la nostra candidatura és el treball per les persones. El treball per les persones vol dir el treball per la gent gran, que ja s'ha fet, però convé a Tortellà que fem també treball per als joves. Tots creiem que la política ha d'incorporar nous valors, que l'hem de carregar de valors nous, per exemple, la participació ciutadana. Nosaltres creiem que hem de, hem de trobar fórmules de participació ciutadana per Tortellà, ja sigui de les veïns i veïnes individualment o ja sigui de col·laboració i interactuació amb les entitats que necessiten segurament que les escoltem, que les en recolzem per les, seves, per, per les seves activitats. Per altra banda, hem de donar valor també a projectes innovadors que estan sortint al poble, artistes, artesans, gent que comercialitza en productes de qualitat, en productes de quilòmetre zero. Volem millorar la qualitat ambiental, volem ens agradaria i volem crear una mena de segell com un referent a nivell de sostenibilitat. Eh, volem retornar, retornar l'activitat a les terres, és a dir, cedir, poder cedir terres comunals o terres que han estat abandonades a totes aquelles persones que, que, que vulguin treballar-les amb un projecte agroecològic. Volem activar la cultura del poble, potenciar, dinamitzar eh, des del mateix poble. Tortellà és un poble que té un, un potencial molt ampli d'artesans i artistes i creiem que això s'ha de rescatar, s'ha d'alliberar de casa, que sigui possible obrir les portes de casa i, i, i deixar-lo anar al carrer, no? I, i potenciar, extreure'n tot el possible i donar-li vida, donar-li veu i donar-li visibilitat. Nosaltres creiem en el futur de Tortellà, creiem que hem de donar la veu al poble, eh, els joves han de, de saber que l'Ajuntament és seu, que han de formar part del futur, són el present, són el futur. Fins ara no han tingut un espai al nostre poble i creiem que han de ser el futur que, que ha de venir. Hem de fer un ajuntament més dinàmic, més viu. Creiem que la política ha de ser un lloc on la gent pugui participar, on la gent se senti còmoda. L'Ajuntament ha de ser amable, ha de ser un lloc on la feina sigui transparenta hem de fer que les associacions i les entitats de Tortellà siguin més vives. Així doncs, el municipi de Tortellà tindrà aquestes tres opcions a l'hora d'escollir el seu nou alcalde per al poble i de cara a la legislatura 2015-2019. La programació especial per a les eleccions municipals del 24 de maig seguirà després de les notícies amb l'entrevista avui del candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia d'Olot, Josep Maria Coromines. Serà després de l'informatiu de les dues de la tarda i després de l'edició de les deu de la nit. Demà, el debat més decisiu es farà a Olot Televisió quan faltaran menys de dues hores per acabar la campanya electoral. A dos quarts d'onze de la nit, Albert Brosa moderarà en directe el debat dels cinc candidats a l'alcaldia d'Olot que ara tenen representació a l'Ajuntament. En què invertim el nostre temps? El ritme de vida que portem a ensatisfar? Aquestes són algunes de les reflexions que ens convida a fer la darrera obra de la companyia Anna Roca, Momo, on tens el temps? Un espectacle basat en la novel·la Momo de Michael Ende. Després d'una pausa, entrarem en els detalls d'aquesta proposta que es representarà dissabte al Teatre Principal. Fins ara! El nombre de famílies de les comarques de Girona que es beneficien dels centres de distribució d'aliments de Càritas ha crescut un 8% respecte del 2013, però s'estabilitzen si es comparen amb el creixement dels darrers anys. El perfil de les famílies també varia. El nombre de persones beneficiàries dels nous centres de distribució d'aliments que hi ha a la província de Girona s'estabilitza 28.598 persones l'any passat respecte a les 26.329 de l'any anterior. Tot i aquest increment del 8% del 2013 al 2014, es redueix l'impacte dels darrers anys on l'increment va ser notable amb un augment del 80% en 3 anys. Malgrat tot, han detectat que la pobresa es cronifica i que amb les mateixes famílies s'han de destinar més més recursos. El fet que hi ha hagut aquest augment del 86% o una mica més des de 2011 fins ara vol dir que hi ha hagut famílies que han entrat i que no han sortit. Sí que hi ha famílies que han sortit, que han millorat la seva situació, que, que s'han incorporat al mercat laboral, que han deixat de, de, ser derivades de serveis socials, però també hi ha famílies que continuen d'alguna manera en, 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 aquest punt. I sí que és cert que el que ens arriba d'alguna manera és que, que, el que sí que va empitjorant mica en mica és moltes vegades la situació d'aquestes famílies. El 70% de les persones beneficiàries tenen menors a càrrec, a més asseguren que el perfil ha variat i cada vegada es veuen més famílies autòctones. Si poguessin descriure el perfil de la família tipus, és molt complicat, eh? Eh, doncs que s'apropa al centre i que vagament incrementar les persones ateses, seria una família jove, una família autòctona i una família amb menors. Han ressaltat la figura dels voluntaris i la feina que fan als centres de distribució d'aliments. L'any passat, a més, va créixer el nombre de voluntaris a 174. Per una altra banda, des del Banc dels Aliments han posat de relleu la importància que donen a la lluita contra el malbaratament d'aliments. Si no, cada vegada són més les empreses del sector agroalimentari que part dels aliments que són perfectament consumibles però que a vegades no són comercialitzables es canalitzen a través del Banc dels Sediments cap al CDA o bé directament al CDA també en algunes empreses. I és que el projecte del CDA va més enllà i també treballa en l'acompanyament a les persones. D'aquesta manera els proporcionen tallers formatius on al llarg del 2014 hi van participar 679 famílies. Aquestes, a més, les que poden col·laboren econòmicament en el projecte. La companyia Anna Roca presenta a Olot la seva darrera obra, Momo, on tens el temps, que es podrà veure dissabte al teatre principal. L'espectacle ens convida a reflexionar sobre el nostre ritme de vida. Avui s'ha fet una representació prèvia per la 40 persones, entre ells una quinzena de programadors. L'escenari del teatre principal està ocupat aquests dies per una glorieta de fusta, un espai recollit i decadent que ens convida a seure i aturar el nostre temps. Precisament aquesta és la línia argumental del darrer espectacle de la companyia Anna Roca, Momo, on tens el temps, una obra que ens convida a reflexionar sobre el ritme de vida de la societat actual. Parlar del temps, de que val la pena aturar-se, que val la pena moltes vegades doncs, no anar sempre tota marxa amb la feina, la feina, la feina, la feina i aturar-se, parlar amb els amics, eh, estar més amb els fills. Eh, és una reflexió amb tot això, amb el temps. L'obra és una versió lliure de Momo, una novel·la de Michael Ende, crítica sobre com afronta la vida la nostra societat. Hi participen Anna Roca, Marta Rius i Jordi Gilabert, amb música en directe i nombrosos personatges, com els homes grisos i la mateixa Momo, que van desvetllant el fil argumental és el mateix sentir que escoltar ens agrada. Sí, però a qui li va bé que una persona la sàpiga escoltar? S'ha fet una aposta molt forta amb un canvi de registre, amb una obra de risc, a més a més, sempre les meves obres he estat jo sol actuant, la Marta Rius i jo sí que havíem fet, hem fet, tenim una obra juntes, però a més a més aquesta vegada tenim en Jordi Gelibert, vull dir que som dos actors, la Marta que fa d'actor i de música, la música en directe, i la veritat és que és un risc molt gran fer aquesta obra en aquests moments. L'espectacle ja s'ha pogut veure a la mostra de teatre d'Igualada i aquest dijous s'ha fet un passi per a programadors catalans i alumnes de primària d'Olot. L'obra es dirigeix a un públic familiar i només té una capacitat per a 80 persones. Per aquest motiu es podran veure dues representacions de Momo, on tens el temps, aquest dissabte 23 de maig, a les 7 en format Minilab, i a les 9 de la nit, al Teatre Principal d'Olot. Després de dos dies de baixes temperatures i alguns ruixats, el temps torna a estabilitzar-se. El pronòstic del servei indica que les màximes aniran augmentant a mesura que avanci la setmana, deixant-nos un ambient agradable. Avui els núvols tornaran a ser presents al Salgarrutxí, però no s'esperen precipitacions. Demà repetiria la situació amb força sol al matí i alguns núvols a la tarda. En uns minuts el nostre home del temps, Roger Soler, ens detallarà aquest pronòstic. Repassem ara els titulars del dia. Olot ha guanyat el premi a la Ciutat Sostenible Europea de l'any, que concedeix l'European Heat Pump Association. Ho ha fet pel projecte de l'illa energètica, ideat per l'empresa Lutina Batia Innova, amb el suport de gas natural Fenosa i l'Ajuntament. L'alt nivell dels projectes que s'han presentat en guany ha provocat que aquest 2015 siguin dues les ciutats guanyadores. Juntament amb Bolot s'hi troba també la població finlandesa de Mansala. Els pèrits policials conclouen que Manprit Kaur havia mantingut relacions sexuals amb el seu cunyat poca estona abans de morir. Sostenen aquesta conclusió perquè van trobar ADN de l'acusat a l'anus de la víctima. El fiscal ha utilitzat les anàlisis per provar la tesi que l'assassinat va ser un crim d'honor. Els pèrits de la defensa, en canvi, desacrediten la pericial de la policia. Indiquen que hi podria haver hagut contaminació de mostres o transferència d'ADN durant el recull de les mostres. Convergència i Unió vol potenciar la cultura a Olot creant una escola d'humanitats, una residència de ciències, arts i lletres i donant més importància als ateneus. El PSC aposta per habilitar nous horts urbans als barris que no en tenen i millorar els de Sant Francesc. Des del volcà Esquerra ha anunciat que vol crear un Consell de Joventut. La CUP vol portar a la pràctica la moció que demana multar els bancs en pisos buits. L'actriu olotina Anna Roca presenta al Teatre Principal d'Olot el seu nou espectacle, Mamó, on tens el temps? una versió lliure de Momo de Michael Ende. L'obra té com a protagonista el temps i reflexiona sobre el ritme de la vida de la societat. La proposta s'ha plantejat en petit format i està destinada a tot tipus de públic a partir dels 8 anys. Es podrà veure aquest dissabte en dues sessions. Al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió trobaran les notícies d'última hora, així com a través també del web olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dijous. déu nhi la inestabilitat i els ruixats d'ahir la tarda que van anar acumulant litres i aquesta setmana en alguns punts del sud de la comarca portem acumulats més de 50 litres per metre quadrat. La inestabilitat ens dona una treva i tindrem uns pròxims dies, inclòs el cap de setmana, amb força bon temps, això sí, amb intervals de núvols, sobretot durant la tarda. Fotografia que ens capta amb el Ciorbadosa des d'Olot mirant cap a l'Alta Garrotxa. Aquest tipus de temps és el que tindrem aquest divendres, sobretot durant la tarda, i d'aquesta manera els hi hem simbolitzat. En el mapa de símbols tindrem un divendres de força estabilitat, força bon temps, alguna boira matinal, algun núvol baix vessant per la serra transversal. Seguirà fent vent, ambient ventós, especialment a la Mare de Déu del Món i a les zones altes de l'Alta Garrotxa. En algun moment a la resta podem notar nota sensació una mica ventosa, però seria intermitent. El vent més evident en zones de muntanya deshabitades, insistim, farà sol i a la tarda aquests núvols que els hi hem simbolitzat en zones de muntanya a tota la serra transversal, a la vall d'en a Sant Feliu de Pallarols, a les planes d'Hostoles, a Riu d'Aura i a la vall de Vianya, la tarda es presenta variable. A mesura que abans i la tarda aniran creixent aquestes nuvolades que també es poden expandir una mica o de manera dispersa poden afectar la plana d'Olot i la zona volcànica de la Garrotxa. No esperem ni ruixats ni tempestes, també potser alguna nuvolada cap a la Mare de Déu del Món. Les temperatures mínimes pugen una mica. Avui ha sigut una nit freda, 4 graus de mínima a Sant Feliu de Pallarols i a les planes Tostoles, Demà pugen 1 o 2 graus a tot estirar. I les temperatures màximes també pugen, remunten 1, 2, 3 graus, sobretot cap a la Baixa Garrotxa, cap a la banda del Fluvià. Besalú, 24 graus de màxima. Ambient suau al migdia, però tampoc no farà massa calor. Valors màxims de 20 a 22 graus en conjunt. A la resta, de comarques de Girona, també parlarem d'un amb força estabilitat i força bon temps. Encara continuarà bufant vent, especialment a l'Empordà i zones altes del Pirineu. Aquest vent del nord, aquesta tramuntana, que està bufant al llarg dels darrers dies i que ha de continuar de cara a les pròximes hores. Selves tan sereves, tan asserenat, això sí, allà on no bufi vent, cap al sud de la Costa Brava, cap a Osona, permetrà que creixin nuvolades de tarda, sobretot a la selva, a la comarca d'Osona, al sud del Gironès, també cap a la zona de la selva marítima, al baix Empordà Sud, i deixaran la tarda, a mesura que avanci la tarda, una mica més variable, mitja nuvolada sense possibilitat de precipitació. Temperatures mínimes fredes, tot i que puguin pujar 1 o 2 graus, temperatures màximes que també remunten 2 o 3 graus a tot estirar, ambient suau, a les hores centrals de la jornada i els hi expliquem que el cap de setmana es presenta variable però tranquil. Farà força a sol o com a mínim clarianes i a la tarda sí que apareixeran nuvolades, però en principi no esperem que deixin més conseqüències. Diumenge pujaran les temperatures, dissabtes quedaran frenades i dilluns tornin a recuperar els paraigües perquè tornaran els ruixats i les tempestes de tarda. Ho anirem actualitzant al llarg de les pròximes edicions. De moment, com veuen el temps, sense massa adversitats al llarg dels pròxims dies. Fotografies Sortim a l'exterior per veure que ahir a Besalú no va caure ni una gota. Ruixats i tempestes concentrats cap al sud, però aquí es va quedar arrasarat, al marge d'aquesta inestabilitat. Imatge que ens capta amb el Xerba Dosa des d'aquesta zona de la Baixa Garrotxa. Bastants núvols, cel bastant tapat, tal com els hi havíem anunciat ahir al matí des del veïnat de Cirera, nuvolades que van persistir fins a mig matí migdia, després es van obrir grans clarianes i a la tarda Sant Tornemi va ploure. Ruixats i xàfecs intermitents a la capital de la Garrotxa que deixaven aquests basals i aquests tolls bastant aigualits, fotografia que ens capta amb en Manel Serra des d'aquí, des d'Olot, nubolositat matinal, núvols baixos, que s'anaven una mica mig trencant i volia sortir el sol, com a mínim era un intent fotografia que ens capta amb en Victoria Ruiz des de la vall del Corp ens desplacem cap a zones més elevades des de Tregorà de Dalt, l'Alba Marçal ens deia que a 300 metres des d'on estava ella, estava nevant i és que la cota de neu voltava els 1.500 1.600 metres d'alçada les muntanyes més altes del Pirineu Oriental han quedat emblanquinades, com la Tossa d'Alp, imatge d'ahir que ens capta en Jordi Caral i és que estem vivint unes jornades amb un ambient més aviat hivernal a les cotes altes pirinenques i no gaire primaveral no gaire de finals del mes de maig aquests dies aquí a la comarca els pròxims dies temperatures que volen recuperar-se sense fer gaire calor però sí que tindrem un ambient més suau ho anirem seguint, que vagi bé, bon dijous i fins demà